20 anys després de l'assassinat d'Anna Orantes, que va sacsejar la consciència social i va activar la vergonya política, ratifiquem en ple un informe que ha donat la base al Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista. Un informe nascut d'una comissió que ara fa 2 anys en aquesta tribuna Podemos va demanar i que ara revela com a essencial per avançar en la lluita contra el masclisme. Un informe i un pacte referents a l'Estat espanyol. Un informe que si s'aplicara a nivell estatal i no a l'actual pacte estatal contra la violència de gènere, la violació dels Sanfermins, una clara manifestació del masclisme, seria considerada justament com això, violència masclista. I, per exemple, la supervivent no hauria de declarar a Pamplona. Un informe que inclou les múltiples expressions masclistes, incloses les violències sexuals, també fora de l'àmbit de la parella o exparella, superant el pacte estatal. Un informe que reconeix els feminicidis com els assassinats per el simple fet de ser dona, superant el pacte estatal. Un informe que recull les solucions 300 que les expertes ja tenen per acabar amb les pallisses, els maltrataments, els assetjaments, els insults i els assassinats masclistes, perquè els assassinats masclistes sí són evitables. Només cal escoltar a les expertes, aplicar les seues mesures i dotar-les de recursos i pressupostos. I per això, prèviament, reconèixer el valor del feminisme. Un informe que recull les paraules de la policia local que ja ens va advertir en comissió els errors que hi havia en la valoració del risc que es fa de les vides de les dones i per això segurament Jessica Delda va acabar amb 5 tirs al cap. Un informe que recull com en els jutjats de família hi ha tramitacions de divorci que encobreixen situacions de maltractaments i per això segurament Maya del CIS va acabar assassinada per son pare. Una comissió on van tractar a les supervivents de violència masclista com a autèntiques expertes, supervivents en primera persona del fracàs institucional per assegurar les seues vides. Tractades com a expertes i no des de la tradicional visió paternalista de tradicionals institucions patriarcals. Un informe que parla de deixar de responsabilitzar a les dones de la violència que pateixen, una visió que haguera evitat la lamentable campanya de la setmana passada del Ministeri de Sanitat relacionant directament el consum d'alcohol de les joves amb les seues violacions. Ahir vam tindre una reunió amb el delegat de govern per a reclamar les transferències pressupostàries d'aquest no suficient pacte estatal i la necessitat de la seva ampliació. I avui, des d'aquesta tribuna, li encomanem al Consell a seguir aquesta línia i la necessitat de defensar un major pacte en el sentit que marca el pacte valencià. En els últims dies hem hagut de veure'ns desacreditades com a supervivents de violències masclistes com són les violacions. Se'ns ha jutjat per voler passar pàgina. Per això vam eixir als carrers a cridar "Jo sí te creo" i per això aquest dissabte tornarem a eixir als carrers per el Dia Internacional contra les Violències Masclistes. I per això jo vull acabar, des de Podemos volem acabar, recordant que fa 25 anys, en novembre de 1992, Míriam, Toñi, Desiree i Esther, torturades i assassinades, van començar a ser jutjades per la roba que portaven, per on caminaven, per les hores que eren i per els pares que tenien. Perquè fa 25 anys ningú va reconèixer que el conegut com a cas de les xiquetes d'Alcàsser en realitat eren feminicidis de 4 dones joves valencianes. I per això avui, des de Podem, volem acabar reconeguent i reconeixent i reparant el dret de la memòria de les dones, reconeguent i reconeixent a Míriam, Toñi, Desiree i Esther, assassinades fa 25 anys,
únicament per ser dones i, a més, xiquetes d'entre 14 i 15 anys.